Sergio Ribau ja està en marxa de cara a la primera prova del Mundial de Trial que tindrà lloc a Camprodon el cap de setmana. Ell és un dels tres pilots del Ripollès que hi prendran part, en la categoria de Trial 2, la segona de les tres que hi ha al Campionat del Món. S'està formant el Talents Trial Ripoll, tot i no ser de la comarca, i té moltes ganes d'afrontar aquest repte. La veritat és que estic molt il·lusionat de poder córrer el Mundial i, a més, aquí al costat de casa, que diguéssim, i bueno, intentar fer el millor paper possible dins del que cap. El non-stop és completament diferent a el que entrenem pel Campionat d'Espanya i els altres campionats, però bueno, és una cosa que no hi ha remei i mira, ara aquestes últimes setmanes sí que hem estat entrenant non-stop i bueno, a veure què. També hi competirà el mollonenc Francesc Moret, monitor del mateix Ribau i de Gabriel Marceli, alumne també de la Masia del Trial de Ripoll, que serà la competició de Camprodon aquest diumenge. Moret no es marca cap objectiu concret. Jo el que vull fer és disfrutar, il·lusió i competir, no? Al final tots volem guanyar, està clar. Sabem que guanyar potser és més difícil que l'any passat, però bueno, no ens pressionarem més del compte, sortirem carrera a carrera, donar-ho tot, com sempre, i a disfrutar sobretot, perquè al final tots ens fem grans i no sabem on arriba la fi, no? Està clar que estem més a la fi que quan teníem 18 anys, llavors al final és sortir a guanyar, a disfrutar, i les coses venen per si soles. Ara són tres els pilots en formació al Ripollès que participaran al Campionat del Món de Trial 2018. Qui sap si en un futur alguns d'aquests joves també arriben a complir aquest somni sobre les seves motos.